Som a l'Espluga, a la Creu de l'Horta, on, segons m'han dit, ja fa dies que s'hi concentren molts ocells de mida gran. Són corbs que s'estan al cingle que hi ha rere les vies del tren. En són més de 70 i durant diverses hores ofereixen un inesperat espectacle d'acrobàcia aèria. Juguen diversos jocs, de vegades a tocar i parar, altres vegades a prendre's branques que porten al bec o a les potes, tot fent piruetes impossibles. Els corbs joves solen agrupar-se al capvespre per socialitzar a través del joc, col·laborar per trobar menjar i ajucar-se per dormir. Els llocs on es troben s'anomenen corberes. Els corbs tenen un gran impacte cultural arreu on viuen. Pels indígenes americans és un missatger dels déus, pels anglesos és un garant de la independència de l'illa i pels judeocristians és el primer animal que va abandonar l'Arca de Noè després del diluvi.